6 punts. Estàs jugant baix? Estàs jugant... Sí, us ha fet punts. Si no fica més de 7 punts, no us ha ficat ningú. I la missa sola fot el bé. La beta. Però és que tu estàs jugant a triples? No, estàs jugant de fora. Què estàs jugant? Ara estàs jugant ja les series a UCI, però estàs jugant alt? Nada desesperado, jugar algo, cambiar algo. Un segundito.
uno contra uno. Ahora viene el balón y siempre el gol es este Pacadín, la Pacadín, a pegarse los de ahí, tal y cual, otro. El equipo, no. El equipo, ¿cómo es? Tío, no son controlos. No tan cambiáis. Cambiáis, lateral, suba. Suba. Ahí, la pasividad. Flipa la pasividad. Y graba a Xavi que se os meréis el doble.